trenca amb les barreres amb què es troben les persones amb problemes de mobilitat a l'hora d'anar a la platja. Aquest és l'objectiu de les cadires amfíbies que faciliten el bany i el desplaçament per la sorra a les persones d'aquest col·lectiu. En concret, el Litoral pretén comptar amb una unitat d'aquesta cadira, un vehicle que sempre s'ha d'utilitzar sota la supervisió de l'equip de socorristes de Proactiva. Nosaltres la fem servir de diverses maneres. És veritat que pot venir una persona sola i demanar-nos el servei. Nosaltres, amb el nostre equip de socorristes, fem el traspàs de la seva cadira a la cadira amfíbia i li fem el bany i nosaltres som els que estem acompanyant-lo durant tota l'estona d'aquest bany. Hi ha vegades que venen amb familiars o venen un grup organitzat i venen amb els seus propis monitors i el que fem moltes vegades és veure clarament que saben fer servir la cadira i com s'utilitza i com es fan els trànsfers, sobretot, perquè ningú pateixi mal, i aleshores sí que moltes vegades amb els propis monitors són els que realitzen el bany i nosaltres a peu de platja el que fem és controlar que el bany sigui de la forma més segura possible. A més, per poder fer servir aquest dispositiu s'ha de tenir en compte l'estat de la mar, i és que aquest servei només s'ofereix quan hi ha bandera verda. Nosaltres, en aquest aspecte, el que sempre intentem fer és recomanar que la gent truqui abans de venir. Més que res, no pel fet que la cadira estigui molt ocupada, perquè de fet no tenim un grau d'ocupació molt elevat com perquè la cadira no la puguin fer servir, però sí que és veritat que per les condicions de mar sempre aconsellem trucar per saber si hi ha bandera groga o no. Si hi ha bandera groga, el bany no es pot fer perquè realment s'ha de fer el bany amb el mar totalment pla. Un servei que rep una molt bona resposta per part de la ciutadania, que en molts casos només es pot banyar a la platja gràcies a aquest mecanisme. La resposta és totalment positiva. És a dir, la gent que fa servir aquesta cadira no podria banyar-se, o podria banyar-se però amb moltes més dificultats si no tingués aquesta cadira i si la cadira no existís. Per tant, nosaltres trobem molts casos. Són coses que realment dius, gràcies a que tenim aquests elements, podem oferir el bany a aquestes persones i, de fet, la gent que ho prova i que no l'havia provat sempre repeteix. Elements com les passeres que arriben fins a l'aigua o zones reservades al pàrquing per les persones amb discapacitat fan de la platja del Prat un espai que compta amb una bona accessibilitat per a aquest col·lectiu i que treballa perquè tota la ciutadania pugui gaudir del litoral.